Palanca, soga i pollastre de goma. Indiana Jones and the Fate of Atlantis. Indiana Jones and the Fate of Atlantis podria ser perfectament la quarta entrega d'aquesta saga. Indiana Jones, sí, Atlantis hauria de ser la quarta entrega, no la calavera de la llet. Parlem d'una superproducció en tota regla. Tècnicament era la millor de la seva època i la seva història és fascinant. Un espia nazi roba al Barnett College un estrany artefacte suposadament atlant. Llavors Indy es trobarà amb Sophia Hatwood, l'antiga companya d'arqueologia que va trobar aquesta estatueta, ara convertida en una mèdium que es comunica amb els esperits atlants. Junts s'embarcaran en una aventura per descobrir el parador de l'Atlàntida, abans que els nazis descobreixin els secrets de l'Uricalcum, un misteriós metall màgic amb propietats inimaginables. La resta de secundaris, l'inútil Marcus, l'obstinat doctor Sorheim i el desconfiat professor de Costa, el crèdul Monsieur Trottier, Abdul, l'hàbil comerciant, són bons secundaris i donen opció a certes escenes còmiques, però no són molt més memorables. El videojoc com a art. Aquesta aventura està dividida en tres parts. A la primera coneixem la història, a Sofia i junts anem a visitar les excavacions arqueològiques reals a la cerca de les pistes sobre el diàleg perdut de Plató. En començar la segona etapa de l'aventura, Sofia ens proposarà tres rutes diferents. Podem anar amb ella, Indiana, només amb Indy o només amb Indy en una aventura amb més acció. Un cop escollim la ruta, no podem tornar enrere, així que cal pensar-ho bé. Les subtrames són diferents segons la ruta. Anant sols, hem de buscar a Monsieur Trottier pels carrers de Monte Carlo. Anant amb Sofia, hem de preparar una sessió espiritual al seu hotel. Argel, amb Sofia, viatgem en globus. Amb Indy, en canvi, fem una cursa de camells. Amb Sofia hem de visitar les ruïnes de Knossos. Mentre que amb Indy, aterrem en globus sobre una illa solitària. Tot mentre busquem els tres dits de pedra per obrir les portes de les colònies atlants. A la tercera part ens tornem a trobar amb Sofia i entrem a la laberíntica ciutat perduda d'Atlantis, resolent puzzles. La majoria dels puzzles són de trobar combinacions de palanques, però també hi ha altres molt enginyosos, com ara trobar comptes d'Uricalcum amb un peix d'ambre, traça la X que marca el lloc amb una traça de línies topogràfica en una excavació. Dirigia un rosegador salvàtic per la jungla a cop de fuet. I sí, també hi ha dos o tres desesperants escenes de laberints subterranis. I també hi ha la mare de tots els puzzles. Els nazis t'obliguen a utilitzar una màquina atlant per a crear déus, però no saps quantes comptes d'Oricalcum necessites, ja que el diàleg perdut de Plató no té ben traduït les xifres i poden ser una, deu o cent comptes d'Oricalcum. I el resultat pot ser des de convertir-te en un oscil·lant nan fins a convertir-te en un déu superpoderós i destruir allò que queda de l'Atlàntida en un esclat d'energia, o que sigui Sofia qui es converteixi en tal. Es tracta de guardar la partida abans del puzzle final i anar provant opcions. Perquè sí, en aquest joc es pot morir. Encara que seguint la filosofia de Ron Gilbert, abans d'una escena a la qual pots morir, t'avisen que corres un risc. L'art és allò millor de la seva època. Preciosos fons documentats en 255 vibrants colors, música atmosfèrica que canvia de pantalla a pantalla amb un sistema immús. L'edició en CD incluïa doblatge i per les seves animacions van fer estudis de moviments. Es tracta d'una obra molt mimada i plena de detalls sorprenents. El seu únic punt negatiu és el sistema lluita amb el bloc numèric. Punts amunt, punts a baix, punts al centre. Però si no és que escollis la ruta d'acció, no és imprescindible lluitar en aquest joc. La casa del píxel. Hi ha molts objectes per a recollir, alguns són imprescindibles, altres només serveixen en una ruta concreta, altres només fan en balum. Els objectes col·leccionables estrelles són l'Oricalcum, el diner i font d'energia dels atlants, unes boletes brillants que es troben sota les roques o amagades en gerros. Al principi del joc ens matem per aconseguir alguna, però a la tercera etapa del joc trobarem una màquina de fabricar Uricalcum que ens donarà més comptes d'aquelles que necessitem. És una curiosa manera d'humiliar tot l'esforç anterior que havíem fet. Seqüeles.
Hi ha un total de 19 jocs d'Indiana Jones, la majoria són d'acció, però alguns com La màquina infernal, La tomba de l'emperador o El ceptre dels reis inclouen elements d'aventura. Indiana Jones i l'última croada és la preqüela oficial d'aquesta aventura. Aquest segon lliurament la supera amb escreix en tot. I també hi va haver plans de fer un tercer lliurament el 1995, Indiana Jones i el Fènix de Ferro, que no va veure la llum mai. Total, anomenar aquest joc clàssic és quedar-se curt. És un joc llarg però intens, ens trasllada al seu món, empatitzes amb Indiana i Sofia, regires les tombes de mig món, resols els seus endemoniats trencaclosques i vius tota una aventura de cap a cap, amb xupa, barret i fuet a mà. I això és tot. Recordeu que els autèntics aventurers disparen en l'enginy!